Joan Coscubiela, bona tarda. Bona tarda, Inés. Benvingut a Terrícoles. Moltes gràcies per haver-me convidat. Aquesta setmana has tingut una setmana molt intensa perquè acabes de treure un llibre de rabiosíssima actualitat. És un llibre que parla del tema, el tema que és el procés i el conflicte entre Catalunya i la resta d'Espanya, el govern d'Espanya, que es titula Empantanados. L'has publicat en castellà. Sortirà una edició en català? No ho sé, això depèn de l'editor. De l'editor. Per què Empantanados? Me'l va demanar Edicions Península i el nom d'Empantanados reflecteix una mica la situació que hi ha. Quan el vaig titular així, tenia molts dubtes de si quan sortís el nom hagués estat, el títol hagués estat desmentit o no, però malauradament crec que ha donat la raó, sí. Sí. Bé, he llegit el llibre amb molt d'interès perquè, de fet, parla de coses que tots hem viscut en els últims 5 anys. He percebut una gran necessitat d'explicar què ha sigut aquesta legislatura des del teu punt de vista d'una persona que ha tingut una vida pública molt llarga. Has estat diputat al Congrés de Madrid amb una legislatura molt agitada també. Després ha sigut durant molts anys secretari general de Comissions Obreres. Per tant, la vida pública no és un fenomen desconegut per tu. I en canvi, en aquest llibre sembla que t'ha agafat algunes coses, t'han agafat per sorpresa. Bueno, aquí no li han agafat per sorpresa. Clar. De totes maneres, jo necessitat d'escriure no tenia, i de fet el que tenia era por. Jo m'havien plantejat algunes vegades escriure llibre i havia dit que no, a mi em produeix un gran respecte. I de fet, les dues primeres vegades que Ramon Perelló, l'editor d'Edicions Península, m'ho va plantejar, vaig dir que no. Va ser la seva perseverància la que va aconseguir que l'escrigués, però a l'hora d'escriure'l me'l vaig haver de plantejar i vaig dir que vaig creure que havia de ser molt honest i havia de tractar totes aquelles coses que jo havia viscut, lògicament. No pretén ser objectiu, perquè tots som subjectius, però he intentat ser el més honest possible. El llibre parla d'una legislatura que tu mateix dius que ha sigut molt difícil. De fet, en algun moment utilitzes l'expressió tobogan emocional, altres vegades parles de les ganes que tenies tu i els teus companys del grup parlamentari de Catalunya Sí que es Pot de que s'acabés aquesta legislatura, que era una mena de tobogan que passàveu del fred a la calor constantment. Bueno, el tobogan emocional crec que l'utilitzo per explicar la situació que jo visc en el moment que escric el llibre, estic escrivint el llibre, estic intentant analitzar amb racionalitat el que ha passat, el fenomen de l'independentisme, què fer, i mentre es produeix la detenció dels Jordis, es produeix la detenció dels consellers, i clar, això em genera una situació complicada, perquè em costa intentar ser objectiu i ser crític amb el que s'ha fet mentre els estan empresonant. Fins i tot he de deixar uns dies d'escriure, donar-me un respir, i després al final arribo a la conclusió que he de separar les coses, que una cosa és la meva solidaritat personal i la meva opinió política sobre l'injust empresonament d'aquestes persones, i l'altra l'anàlisi polític del que ha passat durant aquests 2 anys, i el llibre tira cap a fer, clar, per explicar una mica els orígens. Clar. De fet, en el llibre parles de que és una legislatura que tu creus que estava condemnada al fracàs des del primer moment. Per què estava condemnada al fracàs? Estava condemnada perquè amb aquesta legislatura s'arriba ja després d'un procés que amb la fase última comença a les eleccions anticipades del 2012, quan el Artur Mas, a la vista de la força que creix la reivindicació independentista, decideix pujar-se a sobre i convocar les eleccions per veure si passa de 62 a 68 diputats i al final queda amb 50. I a partir d'aquell moment, el processisme, que és diferent de l'independentisme, és la seva utilització partidària, la seva manipulació partidària, resulta que va en constant mutació i cada vegada va utilitzant més l'astúcia. Clar, hi ha un moment, amb aquestes darreres eleccions, el 2015, no les d'ara, sinó les del 2015, que s'anuncien que són plebiscitàries i d'allà es promet una declaració unilateral d'independència. En 18 mesos. En 18 mesos. Això, claríssim, estava condemnat al fracàs més absolut, era una estratègia suïcida. I això dic que era una estratègia condemnada al fracàs. Ets molt crític amb el processisme, de fet el defineixes com una estratègia de manipulació partidista de la independència i de l'independentisme, on la il·lusió de la gent es confon amb la ficció i l'astúcia amb l'engany. Engany o autoengany? Perquè la pregunta és, els líders independentistes han enganyat? Sembla molt difícil que es pugui enganyar a tanta gent, 2 milions de votants, durant tant de temps, una legislatura darrere l'altra, si no hi ha una necessitat també d'autoengany, no? A veure,
que hi ha dirigents independentistes que han enganyat és evident. Vull posar només un exemple. El dia 27 d'octubre, mentre a la mesa del Parlament la secretària primera feia constar que la resolució que es plantejava de declaració unilateral d'independència era una pura declaració d'intencions, que no tenia cap efecte jurídic, s'estava preparant ja la defensa legal, legítim, però s'estava dient això, aquell mateix moment, no 2 minuts després, no, en aquell mateix moment, 300 alcaldes estaven dins del Parlament i la gent estava fora convençuda, perquè sí, se'ls havia dit que en aquell moment es declarava unilateralment la independència amb plens efectes jurídics i la República Catalana. Això, més que un engany, és una estafa. Per què això passa? És molt complicat, ho intento explicar al llibre. Jo crec que el que es produeix és que una part de la societat catalana necessita creure en una il·lusió per afrontar tota la crisi econòmica, l'impacte que té, aquesta sensació d'inseguretat que ha provocat aquest temor, i apareix el que algú ha qualificat, penso la Marina Subirats, l'única utopia disponible, i genera molta il·lusió. Però, clar, aquesta il·lusió al final s'acaba convertint en una ficció. La gent que estava el 27 d'octubre a les portes de la Ciutadella estava profundament convençuda de que s'havia declarat la República Catalana. Estava esperant que baixés la bandera espanyola del Palau de la Generalitat i pugés la bandera de la independentista. I això no es va produir. Per què? És un fenomen que crec que donarà per molts, m'atreveixo a dir, tesis doctorals en temes ciències polítiques, de sociologia, de psicologia també. Jo intento esbrinar algun dels elements que em sembla que són importants, però vaja, no tinc capacitat. Però, en canvi, després de que acabessis el llibre, hi ha hagut les eleccions del desembre, i la gent que ja ha pogut veure que hi havia hagut aquest engany, o aquest autoengany, o aquesta ficció, que ja la República no era possible, de totes maneres ha continuat votant els mateixos dirigents que els havien promès una cosa que ha resultat ser clarament i a la vista de tots impossible. Per què creus que hi ha aquesta fidelitat del vot? Hi ha aquestes dissonàncies cognitives de les que parles en el llibre, o això no ho explica tot? Sí, sí, però fixa't bé, Milagros, que és que no és pas veritat que la gent, tota la gent anés a votar conscient de que la República Catalana no existia. De fet, fa dos dies... Era molt evident, no? Bueno, no ho sé, de fet, fa dos dies el senyor Puigdemont acaba de dir-li amb el rei d'Espanya, el cap d'estat, fins que vostè no demani perdó a la República Catalana, es continua parlant. Hi ha gent que continua mantenint aquesta ficció, i no és poca des del punt de vista. Però és evident que hi ha una part que sí que va votar sent conscient d'aquesta qüestió. Per què? Perquè aquestes eleccions es van plantejar clarament en termes de batalla goiesca, en plan de pals, pràcticament dit. Hi ha una part de la gent que van a votar claríssimament contra el 155, contra l'actuació de la policia a l'1 d'octubre, amb solidaritat amb els presos. És a dir, el que menys es va votar, al meu entendre, el dia 21 d'octubre, el dia 21 de desembre, perdó, era el govern que s'anava a elegir, les majories, l'orientació. Ja estem... Aquest és el problema que té aquest procés, que es va deteriorant fins al punt que al final ja no sabem exactament com votem, sobre què estem decidint entre tots. En el ple del 6 i el 7 de desembre es va consumar d'alguna manera la ruptura, aquesta, diríem, trencadissa de l'ordre constitucional. I tu vas tenir allà una intervenció que va ser molt aplaudida. En el llibre confesses que en algun moment et vas sentir molt identificat per la molta gent que t'havia dit que ja era hora que algú digués la veritat en el Parlament, però també al mateix temps aclaparat pels dubtes de si el fet que t'aplaudissin justament els diputats de Ciutadans i del PP, això no distorsionava d'alguna manera el que significava la teva locució. Tens encara aquesta percepció? No, ja no. Ja no. M'agrada molt que hagis situat una cosa, i és que el dia 6 i 7 va començar alguna cosa, va ser molt important, ho dic perquè algunes vegades s'ha enfadat del que ha passat, que sembla que tot va començar o a l'1 d'octubre o tot va començar el 27 amb el 155. No, hi ha coses abans que ens porten aquí. Aquella intervenció va ser totalment improvisada, no estava prevista, era de procediment, havia de durar 2 minuts, va durar 14, crec recordar, i era com una resposta a la insistència de la portaveu de Junts pel Sí que la majoria ho podia tot, que es podien saltar les lleis espanyoles i catalanes, que podia saltar pels aires el reglament, que no feia falta fer cas als acords del Consell de Garanties Estatutàries. A mi em va semblar que es produïa un atac brutal a la democràcia. Ho vam comentar amb el Lluís Rabell, vam decidir demanar la paraula per fer una intervenció de rebuig a allò que se'ns volia forçar, que era el debat fos sí o sí
a la segona llei, a la llei de transitorietat jurídica. I, bueno, i va sortir el que va sortir, i va sortir de dins. El Lluís Rabell diu que era improvisada, però que era la més preparada de totes les intervencions que havíem fet al Parlament, perquè recollia el que ha estat la història de l'esquerra catalana i espanyola, que es va directament vinculada a la lluita per la democràcia i les llibertats. No sé si és així, però almenys el Lluís ho viu així. Clar, tots dos sou vells lluitadors, eh, d'aquesta lluita per la Sí. democràcia i per la llibertat. Però crec que en el llibre es percep molt clarament la dificultat de l'equidistància en un context polític d'extrema polarització. I moltes vegades, en el recorregut de la lectura del llibre, veus com hi ha un, lo que tu dius, un joc que es retroalimenta. La desmesura d'uns, quan uns es passen, per exemple, en el cas del 6 i el 7, hi ha, òbviament, una crítica molt clara a fer a l'independentisme perquè trenca amb la legalitat i ho fa, a més, no respectant els elements bàsics d'una democràcia, però immediatament ve les detencions, l'aplicació del 155, etc, etc, i llavors és una altra desmesura que també està fora de la llei. T'has sentit realment molt forçat en aquesta legislatura per aquesta necessitat de mantenir una equidistància entre dos pols que anaven al xoc permanentment? Forçant no, perquè va ser l'objectiu fonamental que ens vam marcar com a grup parlamentari. Nosaltres ja entràvem en aquesta legislatura amb un plantejament molt frontista, molt de blocs tancats, que en aquell moment era un conflicte entre la majoria parlamentària independentista de Catalunya i l'estat espanyol, però que durant la legislatura es va convertir en un conflicte profund dins de la societat catalana i dins del propi Parlament. I la nostra obsessió des del primer dia era no entrar en aquest joc de blocs. I per això, per exemple, el dia 9 de novembre del 2015, quan es presenta aquella resolució, que és l'origen de tot, suposadament per justificar la investidura del president Mas, que després no es va produir, nosaltres ja presentem una resolució alternativa. I ens ha costat fonamentalment perquè s'ha plantejat la societat catalana, a molta gent se l'ha portat a considerar equidistància com indiferència, com a neutralitat, i és exactament el contrari. Nosaltres no hem estat neutrals davant de Rajoy i la seva actitud profundament anticatalana, recollint signatures. Hem estat molt beligerants amb això. No hem estat neutrals o indiferents davant del dia 6 i 7 de setembre i els abusos de la majoria independentista. No hem estat neutrals ni indiferents amb les actuacions de la policia el dia d'octubre. No hem estat indiferents ni neutrals en relació al que ha passat, però no hem volgut caure en el joc de que l'única posició possible era caure o d'un costat o de l'altre, perquè estàvem, i estic absolutament convençut, que l'únic que ens salvarà precisament és la capacitat de tendir ponts. És l'únic que ens pot treure l'empantanament. I això va ser per al qual ens vam jugar en algun moment el físic, físic polític, però el físic. Queda la teva tesi del llibre és bastant clara. Aquí hem sigut víctimes, Catalunya ha sigut víctima i el catalanisme polític ha sigut víctima d'un doble chicken game, no? Aquest, el joc de la gallina. Per una part, els independentistes d'aquí dient no s'atrevirà l'Estat a reprimir amb la força un moviment democràtic que té la força precisament en la quantitat de gent que li dona suport. Per l'altra banda, el govern de Madrid dient no s'atreviran els independentistes en l'últim moment a proclamar la independència unilateralment. I dintre del bloc sobiranista, un chicken game també, un joc del covard, entre Esquerra Republicana i el PDeCAT, Esquerra Republicana confiant que serà el PDeCAT qui en l'últim moment tirarà marxa enrere. Aquesta descripció m'ha semblat... Ho has definit perfectament. És com si de cop i volta estiguéssim en una sala de multicines amb el que els estiguessin passant simultàniament tres versions diferents de Rebelde sin Causa, no? Allò, aquella dels cotxes anant cap a l'abisme, no? I dient a veure qui frena a l'últim. Per mi el més determinant ha estat aquest joc del gallina que s'ha produït entre Esquerra Republicana i Convergència, amb els noms diferents. Esquerra estava profundament convençuda, i així ho expressaven els seus dirigents, de que al final Convergència frenaria. Us ho deien a vosaltres, sí, els diputats? Sí, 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 estaven profundament convençuts. Per això jo parlo d'engany. No hem calculat, no hem tingut en compte, no hem valorat, se'ns ha escapat aquest detall. No és un error, ha estat una opció. És creure que frenarien els convergents. I vam perdre de vista una cosa, que de cop i volta, amb el cotxe dels convergents, hi havia un senyor que es deia Puigdemont, que anava per lliure, com s'ha demostrat després. Però és curiós perquè
De fet, aquesta teoria funcionava i es verificava. De fet, Puigdemont va estar a punt de convocar les eleccions. Sí, sí. Per tant, hi van ser precisament dirigents d'Esquerra els que van impedir que convoqués les eleccions, no? No, perquè la pel·lícula que veus, en termes del gallina, el joc del Sí. gallina, feia falta que Puigdemont frenés de veritat i Esquerra li digués, I Esquerra li pogués dir... gallina. De fet, li van dir Judas. El tuit de Rufián va ser aquest sentit i se li va tot a sobre. Però aleshores Puigdemont, el president, va decidir que no i va tirar cap endavant. Jo no crec exactament que fos només per la pressió d'Esquerra ni pel tuit del Gabriel Rufián, que tampoc fos per la pressió dels seus propis dirigents. Hi ha un fenomen que jo he analitzat i que he viscut durant tota la legislatura i que l'elaboració del llibre m'ha permès reflexionar i pair, que és que l'independentisme, com a moviment, ha adquirit personalitat pròpia, forma de subjecte polític propi, amb independència dels propis partits polítics i de les pròpies organitzacions, Òmnium i ANC. I hi havia un moment que la gent et diu el dia 20, 26 i 27, i a mi m'ho diuen els dirigents d'octubre, a mi m'ho diuen, és que no puc tornar al meu poble, no puc tornar a la meva ciutat, no puc tornar a la meva gent i dir-li que tot allò que els he estat dient, que era relativament fàcil i que hi ha, i que tindrien, que és la República Catalana, allò no és possible. Jo no puc anar. És a dir, És el que en el llibre dius, la debilitat de ser massa fort. Clar, no, és que l'independentisme s'ha construït com un cercle virtuós i viciós al mateix temps. Virtuós, perquè ha tingut una gran capacitat de mobilització, com cap moviment social a Europa en aquests moments. Jo dic en el llibre que tinc una admiració profunda amb la seva capacitat de relat, d'organitzativa, de logística i així, però cada triomf de l'independentisme, sense que es convertís en un avanç concret, perquè hi havia molts triomfs amb moltes mobilitzacions exitoses, però cap avanç concret, es convertia en un cercle viciós alhora, perquè això obligava l'independentisme a mutar amb l'objectiu, posposar-lo, canviar-lo, però sempre ampliant cada vegada més la ficció. El moment que es passa de la independència a la independència unilateral, i a més es diu, tenim pressa, ja, està a tocar, ho volem per aquest moment, a partir d'aquest moment es produeix una mutació en la que la il·lusió es converteix en una ficció i el cercle virtuós es converteix en un cercle viciós. Qui s'atreveix a dir-li a la gent que cal donar marxa enrere? I llavors això es converteix en una gran estrella negra, no? Aquelles estrelles que ho xuclen tot, no? I que no deixen sortir res. I aquest jo crec que és, al fons, el que va passar el dia 26 i 27 d'octubre. I que malauradament suposa una ingenuïtat, bueno, suposa moltes coses i algunes d'elles molt preocupants des d'aquest punt de vista. En aquest cercle constant de creixement de les il·lusions, creixement de la força, però incapacitat de capitalitzar aquesta força, parles de que heu intentat diverses vegades els comuns d'oferir pistes d'aterratge perquè tota aquesta il·lusió pogués ser canalitzada, però no, és evident que no se n'heu sortit, no? Bueno, curiosament, hi havia una part de Junts pel Sí que les assumia com a pròpies. Quan estem parlant de pistes de debatge, per exemple, estem parlant de com nosaltres vam arribar a fer una proposta de referèndum que no era unilateral, que va ser aprovada amb els vots de Junts pel Sí, que no va ser impugnada per l'Estat i, per tant, no està anul·lada per el Tribunal Constitucional i que continua vigent. Però, un cop aprovada, i per tant podia ser la pista d'aterratge per d'això, a continuació ve la famosa expressió del president Puigdemont que diu o referèndum o referèndum. És que tantes vegades dir o referèndum, o Puigdemont o Puigdemont, o República Catalana o República Catalana, aquestes coses no acaben mai bé. L'altra pista d'aterratge va ser quan vam situar una possibilitat, que era la famosa petició de dictamen de la Comissió de Venècia. Era una manera de dir, senyors, anem a demanar-li a la Comissió de Venècia que ens dirà possiblement que el que volem fer no es pot fer, però que es pot fer d'una altra manera. Era una manera de buscar sortides amb el que nosaltres ja vèiem que era una estratègia suïcida i fallida, com s'ha demostrat. I semblava que anaven a aprofitar aquestes pistes d'aterratge que nosaltres volíem oferir perquè el país no se n'anés al precipici com se'n va anar, però després podia més aquesta mena d'estrella
que xuclava el moviment de manera brutal. La dificultat política d'aquesta dinàmica és evident, però no era només aquesta l'única dificultat que tenia el grup de Catalunya Sí que es Pot. Ui, Hi no. havia dificultats internes, perquè he vist, hi ha un capítol en el llibre que parla d'aquest assumpte i la veritat és que a mi m'ha sorprès una mica el grau de, diríem, d'incomunicació que s'arriba a produir en l'espai dels comuns respecte del grup parlamentari. Bueno, jo és que quan vaig haver de plantejar, quan vaig passar del no al sí d'escriure el llibre, vaig haver-me de preguntar abans i contestar-me si estava disposat a fer un llibre, si hi havia de quin grau de claretat i d'honestedat havia de seguir, i no era capaç de fer un que no fos honest a mi mateix. No podia explicar el que havia passat sense explicar com havíem viscut nosaltres i tot. També aquesta lectura era condemnada per nosaltres, era maleïda. Nosaltres la vam començar amb un procés de construcció d'un nou espai polític, incipient encara amb moltes febleses, però ens trobem en un determinat que una part important de l'espai polític, que és la gent de Guanyem, de Colau, per entendre, ens decideix que no participa en la en la campanya campanya, autonòmica. no participa amb la candidatura i no reconeix, no ens reconeix com, i de fet una part de la gent de Barcelona en Comú vota diferents candidatures a la CUP i així. Això ho vius més o menys amb dificultats, però és que després, durant 2 anys, aquest sector del procés dels comuns continua sense reconèixer-nos com a la referència parlamentària del Parlament de Catalunya. Clar, a nosaltres era molt difícil. Tots els periodistes, vosaltres, la ciutadania, ens veia com a referents dels comuns, però els comuns no ens veiem com el seu referent. Llavors, clar, fer política en nom d'algú que no et reconeix com a membre de la família, no li desitjo a ningú, sincerament. És anar quasi, quasi com amb un bastonet, allò, mirant a veure per bon trepitges per no caure. No? Ha estat molt complicat, sens dubte, molt complicat, perquè no hi havia coordinació. Tu t'entraves moltes vegades a la posició dels dirigents dels comuns a través dels mitjans de comunicació. Clar, era molt, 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 molt complicat. Això quan no devies desqualificacions externes pel que havies fet, però bueno, això jo ho he explicat en termes polítics perquè crec que en el fons darrere d'això hi ha la dificultat de l'espai de trobar un perfil propi davant, que és la dificultat de l'equidistància, clar. Vull dir, que no és una cosa inventada, que no és una cosa que es pugui criticar fàcilment, és que és molt, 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 molt difícil. M'ha semblat veure també una certa nostàlgia del vell PSUC i del vell temps de l'Assemblea de Catalunya en què les coses eren més clares i probablement més fàcils des del punt de vista de la unitat d'acció, no? Del catalanisme i de les esquerres en general. Ara aquí veiem fractura en el catalanisme, fractura a les esquerres, incomprensions, dificultats de trobar el nou subjecte polític. Jo no tinc tendència a creure que qualsevol temps passat va ser millor. No. La veritat és que no sóc d'aquests pas, vull dir que, i molt menys si és la dictadura, no? Entre altres coses, jo, la gent que lluitava durant la dictadura, no, si hagués lluitat tanta gent, el Franco no s'hagués mort al llit, això és evident, es mitifica el passat. Jo no mitifico aquest, no mitifico tampoc la transició. No, el que passa que sí, per exemple, per contrastar amb l'estratègia de l'independentisme unilateralista, poso com a exemple l'Assemblea de Catalunya. Si l'Assemblea de Catalunya va triomfar en un determinat moment és perquè va ser capaç de posar en marxa una estratègia que és bàsica. Anar al màxim de gent possible, junts, al màxim de temps junts, amb el màxim d'objectius possibles. Això a l'unilateralisme ho va fer saltar pels aires. I és una de les grans debilitats i una de les grans causes del seu fracàs. Perquè l'independentisme, en relació al 40 i pico, 50% de la ciutadania de Catalunya que no l'ha seguit, ha utilitzat una estratègia que ha anat evolucionant amb el temps. El primer era seducció. Quan amb la seducció no l'aguanta, el segon era evangelització paternalista. Anirem als pobles de l'àrea metropolitana que no ens fan cas perquè més aviat o més tard entendran que això els interessa, no sé què. I al final, quan no va funcionar ni la seducció ni l'evangelització paternalista, aleshores va haver molta intimidació emocional, que és el que jo crec que després va explicar l'explosió de la gent el dia 21 de desembre. Quan alguns pensàvem que el 21 de desembre havia de servir per acabar amb el processisme, però tendint ponts, va haver molta gent que va votar no en termes de tendir ponts, sinó d'aixecar barricades. I aquest és el desastre del 21 de desembre, que no serveix
per sortir de l'empantanament, sinó per aprofundir les barricades, les trinxeres. Molt bé, estem empantanats. L'última part del llibre la dediques i ara què? Ara què? Ui. Com sortirem d'aquí? Aquesta no ens queda massa més que un minut i mig i no és difícil de dir-ho, però és la part recomano que ocupa, a la gent que llegeixi el llibre. Però és la part que ocupa menys espai del llibre, però sí, clar, que ha costat més, perquè sempre presentaria clar alternatives. Jo crec que en aquests moments, malauradament, no hi ha grans solucions, no hi ha solució en majúscula, només queden microsolucions. Pactar el desacord, de fet, la vida com és així. Dius? Pactar el desacord, i pactar el desacord vol dir, per exemple, microsolucions, que el president Puigdemont accepti que no és el president de la Generalitat, però que ho accepti de veritat, no amb aquesta mena de doble presidència, un president masover a Catalunya i un president gerro xinès a Brussel·les, no? Que aquest govern es posi a funcionar i a intentar generar ponts, que entre tots treballem per intentar tancar la fractura social que s'ha produït, que s'aprofiti amb la relació Espanya al model de finançament autonòmic i la seva revisió per intentar millorar el finançament de Catalunya. Jo diria que no sortirem d'aquest empantanament, primer, si l'independentisme no mira la cara a la ciutadania de Catalunya i li diu no renunciem a ser independentistes, però ara el que volíem fer no es pot fer. Primera cosa que crec que és bàsica, sense subterfugis i sense astúcies que són engany. Segona, anem a apostar tots per micromesures, microsolucions. La vida no depèn de grans fórmules que ho resolen tot en un moment determinat. Moltes vegades depèn de microrespostes i jo crec que és l'única manera amb la qual podrem sortir de l'empantanament. La gent que ha portat tantes lluites a les empreses com tu, això ho tenen clar, no? Que a vegades cal avançar passet a passet. Quan no tens força per derrotar l'adversari i no pots pactar, has de pactar el desacord, perquè si no, no calcules bé les teves forces ni els adversaris, i llavors és quan et matxaquen. I això és el que, sens dubte, malauradament ha passat. Doncs moltes gràcies per aquesta reflexió correcuita, perquè l'has fet molt ràpid. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per aquesta oportunitat. Gràcies. Molt bé.